No hi ha cap llei que sigui perfecta per tothom i per tant, si em preguntes si estàs absolutament d'acord en totes les línies de la llei, home, doncs no, hi ha coses que potser les hagués posat diferent o coses que les trobo més irrellevants, però sí que és una llei que com a mínim és possibilista, és a dir, que permet que siguis el tipus de cooperativa que siguis, no et limita en res, et permet fer coses, però tu et pots autolimitar a través dels teus propis estatuts, és a dir, si tu vols continuar com estaves fins ara, pots continuar, ningú t'ho prohibeix. No. Que vols introduir canvis? Se't permet. Tots els canvis? No se't permeten tots els canvis, jo fins i tot potser em permetria més, no?